Quan? Sí, sí. No, però a veure, si dic, gent que ve d'aquí, me'n recordo una vegada que va venir una per un segon, i me diu, ella que sempre que em feien a fer una mica per aquest matí. I ja per això, les gent que feien, És la meva... Un moment, robo la... Perdona? Fent un vídeo, aquí. Sí. Vale. Mira que maco. Espera, quieta. Xupa't. Xupa't. Clar, estan aquelles dos que trenquen tota la línia. Quantes n'hi ha? Tota la diagonal? Sortiu, va. Ostres, tu.